Bona tarda i benvinguts a la sessió informativa online dels estudis de programació de la producció en fabricació mecànica. Soc el José Manuel Alcántara, soc professor i tutor del Departament de Mecànica de Salesians de Sarrià. Bé, aquestes circumstàncies que tots coneixeu ens obliguen a fer aquesta sessió de forma no presencial a l'escola. El nostre objectiu és presentar-vos les característiques de la nostra escola, el contingut i la metodologia dels estudis, així com, evidentment, resoldre els vostres possibles dubtes i ampliar la informació de tot el que calgui. Volem que sigui el més interactiva possible i per aquest motiu us convidem a fer servir el xat de l'aplicació. Per fer-ho, és necessari disposar d'un compte de correu electrònic de Gmail i validar-vos. Per totes aquelles persones que no tingueu aquest compte de correu, no patiu. Podeu formular les vostres consultes a l'adreça que us diré ara: online@sarrià.salesians.cat. Torno a repetir-ho: online@sarrià.salesians.cat. Els meus companys de comunicació, el Jordi i la Sílvia, a qui agraeixo la seva tasca i el seu acompanyament, moderaran el xat. Per facilitar la dinàmica de la sessió, podeu anar escrivint allà les vostres preguntes, els vostres dubtes o els vostres comentaris. Cap al final de la meva explicació intentaré resoldre i comentar tot allò que heu anat compartint. D'avançat, moltes gràcies per la vostra participació. Bé, abans d'explicar-vos en detall els estudis en els quals esteu interessats, m'agradaria presentar-vos una miqueta l'escola. Salesians de Sarrià és una escola de formació professional amb 136 anys d'experiència. La nostra oferta formativa és molt àmplia. Comptem amb 8 cicles de grau mitjà, 10 de grau superior, 2 cursos de PFI i, a més, batxillerat i batxillerat internacional. Una de les línies de treball més destacades que hi ha a l'escola és la implementació de la formació professional dual i del treball per projectes. Aquests dos aspectes els explicaré més endavant en una miqueta més detall. Però val a dir que recentment la nostra escola ha estat reconeguda pel Departament d'Educació de la Generalitat per l'aplicació de metodologies innovadores en l'ensenyament de l'FP. Un altre pilar important de la nostra escola són els idiomes. Tenim el certificat d'escola multilingüe pel treball que fem en potenciar la internacionalització de la comunitat educativa. Oferim als alumnes classes de conversa al migdia i cursos de preparació pels exàmens oficials. En el cicle que vosaltres esteu interessats, en els que ens ocupa avui, es fan classes on es fa servir l'anglès com a idioma vehicular. És a dir, en comptes de fer servir el castellà o el català, es fa servir l'anglès. Allà, l'objectiu és posar en pràctica i avançar-nos a possibles situacions del món professional. Per exemple, avançar-nos a aquell moment en el qual estarem a la nostra feina davant d'una informació tècnica, una reunió amb un client, un proveïdor o en qualsevol altra situació global del nostre àmbit professional. El primer curs es fan 3 hores en anglès al llarg de tota la setmana i en segon curs es fan 4 hores. Tot el contingut és treballar en anglès. Evidentment, si hi ha qualsevol dubte o neguit, ho podem resoldre fent servir el castellà o el català. Però des del primer dia, des del primer moment, la llengua vehicular és l'anglès. A banda d'això, la nostra escola salesiana vol anar molt més enllà en la part de la formació dels nostres alumnes, per tal d'aconseguir una educació integral de la persona. Formem joves per preparar-los humana i tècnicament, joves amb valors que són els que veritablement necessiten les empreses. A l'escola tenim diferents projectes de voluntariat. Per exemple, hi ha un molt maco que es diu el Share the Light. És un projecte on professors i alumnes dels cicles de grau superior de l'escola col·laboren amb una comunitat de Zàmbia. També hi ha un altre projecte molt interessant, que és un programa de tallers de robòtica a l'Hospital Taulí de Sabadell, on professors i alumnes van allà a fer col·laboracions amb els nens i nenes que estan ingressades allà.
Com podeu imaginar, la nostra escola és una escola acollidora, oberta i propera, basat tot en el mètode preventiu de Don Bosco de l'escola salesiana. Ara us he parlat una miqueta en general de l'àmbits de l'escola. Ara ja entrarem en el que és el nostre departament, el de mecànica. Allà, per la tarda, en horari de tarda, s'ofereixen 3 cicles de grau superior. Un, que és d'automoció, que començarà com a cicle nou el proper setembre. Un altre, que es diu disseny mecànic, que després esmentaré. I el que avui ens interessa, o pel motiu pel qual esteu avui aquí, que és el cicle de programació de la fabricació mecànica. Com sabeu, PP són uns estudis professionalitzadors. Per tant, no s'estudien assignatures generalistes. Es fan tot un munt d'assignatures, però amb totes elles anem a continguts de l'ofici. Totes aquestes assignatures les podríem agrupar en 4 àrees. Aquestes podrien ser, fent un resum gran, podrien ser dibuix, on es treballa en àmbits normatius i de disseny, fent servir softwares com Inventor i CATIA per disseny 3D. Una altra àrea de treball seran els diferents mètodes de fabricació mecànica, ja sigui per arrencament de ferritge, per aportació de material, per xapa, etc. Una altra àrea de coneixement serà la part de gestió. Vosaltres, com a futurs titulats d'aquest cicle, sereu capaços de gestionar un petit grup humà de persones, gestionar una producció, preparar sistemes de fabricació, etc. Per últim, la darrera àrea que us volia comentar és una més transversal que ens ensenyarà a ser un bon professional dintre del nostre ofici. Llavors, fent un petit resum, són 4 àrees de treball, una molt important el dibuix. Tot bon mecànic ha de ser molt bo dibuixant i, a més, interpretant plànols. El dibuix és molt important. Un altre serà els diferents mètodes de fabricació mecànica, a l'àmbit de la gestió en aspectes de producció i una més transversal que ens ajudarà a ser un bon professional. Llavors, totes aquestes àrees es treballen de forma pràctica i treballant projectes reals d'empresa. És a dir, fugim dels típics exemples o problemes de llibre. Per exemple, en els últims cursos s'ha fabricat un dron, un dron que segur que heu vist en mitjans de comunicació. Va tindre un impacte molt gran als mitjans de comunicació. Segur que la Sílvia o el Jordi estan posant per aquí pel xat links on podeu trobar vídeos que us portaran a la notícia o vídeos que hem fet internament a l'escola. També hem fet un cotxe a escala de control remot, un avió, etc. Com us deia, tots aquests exemples els trobareu en enllaços que hi ha al web de l'escola o al nostre canal de YouTube, a la resta de xarxes socials de l'escola, o segur que la Sílvia els té aquí preparats per tal que vosaltres podeu tafanejar. Llavors, com us deia, aquestes 4 àrees d'aprenentatge es treballen fent servir projectes i pràctiques a nivell reals, casos d'empresa real. I amb aquestes metodologies, què podem fer? Una vegada acabat el cicle, a part de continuar estudiant, etc., si el que pensem és en la inserció laboral, podem dedicar-nos, bàsicament, a dos vessants molt importants. La primera, a la gestió de la producció, gestió de qualitat, planificació, riscos, medi ambient, manteniment, etc. Són àmbits de gestió lligats a la producció i, per altra banda, ens podríem dedicar a la fabricació, definir processos de fabricació, preparació de màquines, etc. Llavors, 2 àmbits en els quals ens podríem orientar a la gestió i a la fabricació.
Aquests àmbits els trobarem per molts de vosaltres per primera vegada fent la formació dual a l'escola. La formació dual és una aposta forta de la nostra escola. Consisteix en ampliar a l'empresa els coneixements que s'estan treballant a l'escola. Hi ha un gran nombre d'empreses importants que col·laboren amb nosaltres per formar els seus propis i futurs treballadors. Per què? Perquè hi ha un grapat d'aquestes empreses que fan servir la formació dual com a procés de selecció, cosa que facilita la inserció laboral dels nostres alumnes. Hi ha un percentatge molt, molt elevat dels nostres alumnes que reben una oferta de feina a l'empresa on han fet les seves pràctiques. Com podeu imaginar, l'escola té una relació molt forta amb les empreses. En el nostre departament encara és molt més marcada per la tecnologia amb la qual es treballa. Com a mostra, al llarg del març i a l'abril de cada curs es fan unes jornades que nosaltres diem les jornades tecnològiques i professionals. En aquestes jornades nosaltres anem a visitar empreses o les empreses venen a apropar-nos les seves tecnologies. Per exemple, a més de fer visites, fem tallers de digitalització, fem tallers d'entrevistes de treball, etc. Fem servir això, tecnologies reals de les empreses. Abans de començar amb el torn de preguntes i aprofundir una miqueta més, volia explicar-vos que, a més dels cicles que nosaltres oferim, que us he comentat que al departament eren 3, el d'automoció, el de disseny i el de fabricació. A més d'aquest cicle, nosaltres oferim als nostres alumnes l'oportunitat de fer una doble titulació. Això funciona de la següent manera. Un alumne, com tu, que estàs mirant aquest vídeo, estudia els seus 2 cursos acadèmics del cicle de programació de la fabricació. Quan acaba, té el seu títol, ja és tècnic, superior, i amb un curs més podria aconseguir el títol de disseny mecànic. I, clar, vosaltres em podeu dir, home, i això com és possible si són 4 cursos? 2 cursos del cicle de fabricació, 2 cursos del cicle de disseny, són 4 cursos i tu m'estàs dient 3. Sí, això és possible degut a que el primer curs de totes 2 branques, de totes 2 especialitats, és el mateix. Es treballa completament el mateix. Llavors, quan fem el canvi a aquesta doble titulació, només s'ha de fer l'especialització. És a dir, nosaltres, tu en el teu cas, faries el teu primer curs de fabricació, el teu segon curs de fabricació i després, si volguessis fer el canvi al disseny, només faries el segon curs de disseny. Per què? Perquè el primer de disseny ja el tens cursat. Llavors, en 3 anys, 3 cursos acadèmics, tens aquesta doble titulació. I aquest perfil de la doble titulació és un perfil molt demanat per les empreses, ja que l'àmbit de coneixement dels alumnes que han treballat les 2 línies és molt ampli i ple. De fet, aprofito per comentar-vos que demà dijous, a les 6, un company meu farà una xerrada de presentació de l'altre cicle, del cicle de disseny mecànic. Us recomano que la mireu, també perquè us pot ajudar a resoldre dubtes i tindre més informació d'aquest altre cicle, per tal que penseu això de la doble titulació. Per la meva part, ja he acabat el que seria la presentació de l'escola i dels estudis. Us passo a comentar 2 temes importants més. El tema de la prescripció, que jo sé que és un tema que a vosaltres us té neguitosos. Com sabeu, ens trobem en una situació excepcional. El Departament d'Educació ens ha comunicat, ha fet públic, que les dates de prescripció pel grau superior seran del 10 al 17 de juny. Es fa de manera telemàtica, a la pàgina del web del Departament d'Educació, però podeu anar consultant el nostre web, perquè allà anem publicant totes les novetats minut a minut. Llavors, podeu anar allà consultant-ho tot.
Per últim, com sabeu, Salesians de Sarrià és una escola que és concertada. Això vol dir que una part dels costos, només una part petita, queda coberta per l'administració pública. Però no queden cobertes totes les despeses que hi ha en una escola com la nostra, i menys encara en un departament com el nostre. Per aquest motiu, demanem a les famílies unes aportacions econòmiques. Hi ha una aportació inicial de 159 euros i després n'hi ha 9 mensualitats al llarg de tot el curs que són de 229 euros. També cal recordar que es pot demanar la beca de la Generalitat al mes de setembre. No patiu que això el teu tutor t'ho recordarà moltes vegades per tal que no tinguis problemes en fer-ho. Ara sí, jo dono per acabada la meva presentació i és el moment de resoldre els vostres dubtes i neguits. Ara mateix els meus companys que estan moderant el xat, el Jordi i la Sílvia, em començaran a enviar tot el que vosaltres heu anat escrivint en el xat i heu posat allà per tal que jo vagi contestant aquestes preguntes. Com us deia, els meus companys m'enviaran. Bueno, ja m'estan començant a arribar les vostres preguntes. Vale? Recordeu que si teniu cap dubte o neguit que no quedi resolt ara, perquè si us acudeix després en qualsevol altre moment. Podeu contactar sempre a l'escola per correu. Podeu fer servir el correu electrònic que us he comentat abans i que la Sílvia i el Jordi han posat al xat. També podeu trucar per telèfon en horari de matí. L'horari d'atenció telefònica és de 10 a 14:30, de dilluns a divendres, de 10 a 14:30. Això és important. Ho podeu tindre present. És a dir, els dubtes i això no acabaran de resoldre's avui. Segur que us acudeix alguna altra cosa que voleu comentar. Doncs no ho dubteu. Per correu o per telèfon podeu fer aquesta consulta. Vinga, ja em comencen a arribar dubtes que teniu. La primera que em trobo és una que diu: en la FCT, les pràctiques es fan en una sola empresa o diverses? Normalment, les FCTs es fan en una única empresa. El que sí que fem és anar rotant per diferents llocs de treball de l'empresa. Però es fan a una única empresa. Espero haver resolt el dubte. Una altra. Les pràctiques FCT es fan a la mateixa empresa en les quals es fan les assignatures duals? Sí. De fet, si es fa formació dual, no hi ha pràctiques FCT. Això funciona de la següent manera. Si jo soc alumne, jo puc decidir si fer o no fer formació dual. Per què? Perquè cadascú a casa seva té la seva casuística. Llavors, jo decideixo o no fer la formació dual. Si dic que sí, vull fer formació dual, això no vol dir que jo passi automàticament com a alumne de formació dual. Això vol dir que els professors avaluaran i valoraran la teva candidatura per ser-ho, perquè s'han d'analitzar diferents temes, com el rendiment, l'actitud, etc. Llavors, si comencem a fer aquesta formació dual, el que no farem
les FCTs, perquè estan incloses dintre de tot el paquet d'hores de formació dual. I el paquet d'hores són 1.010 hores d'empresa, 1.010 hores d'empresa. Si dic que no vull fer formació dual per motiu X, per motiu que sigui, llavors he de fer les pràctiques en empresa, que són 350 hores. Llavors, si vaig a fer dual, al igual que si vaig a fer FCT, tot el total de les hores d'empresa, el normal és que siguin a la mateixa empresa. Més, quin nivell d'anglès és necessari de base per seguir correctament el cicle? No cal cap nivell en concret. És a dir, amb els estudis que ens han fet abans, ja sigui la via d'accés que sigui batxillerat, grau mig, prova d'accés, sigui la via d'accés que sigui, amb aquests estudis previs ja és suficient com per seguir les classes en normalitat. Heu de pensar que les classes són molt pràctiques. Llavors, és que gairebé sense parlar ens entendrem, perquè estem treballant de manera manual davant d'un panell o davant d'una màquina. Llavors, el primer curs, sobretot, són instruccions molt bàsiques que ràpidament agafarem. No hem de patir pel tema de nivell d'anglès. De fet, jo soc un dels profes que fa això i no hem tingut mai cap problema de rendiment pel motiu de l'idioma. Llavors, no cal patir. No cal patir. Coneixements de matemàtiques per començar el cicle. El mateix que l'anglès. Amb els estudis previs, vinguis d'on vinguis, suficient. Suficient. Això, el grau mig, la prova d'accés, el batxillerat, suficient. Suficient. Nosaltres allà a l'escola anem revisant i repassant tots aquells continguts que em fan falta per desenvolupar aquells aspectes tècnics que necessitem. Llavors, no patiu per això. No patiu per això. De poder optar a FP dual, quan es començaria? Bé, normalment es comença a l'abril-maig. És a dir, jo ara soc alumne de primer curs de l'escola. Jo començo al setembre el meu primer curs. Llavors, jo començaria la meva estada a l'empresa quan jo arribés a l'abril-maig del meu primer curs. Acabaria el primer curs amb això, fent ja l'estada a l'empresa, i continuaria al llarg del segon curs fins que arribés al total de les 1.010 hores que he de fer. Lligat amb això, és obligatori començar la formació dual a l'abril-maig? No, no és obligatori. No és obligatori. Es pot començar al juny, per exemple, quan ja s'ha acabat el curs escolar. Però el recomanable és començar al voltant de l'abril-maig. Més preguntes. Sol quedar gent fora als cicles de programació mecànica i disseny? No, normalment no es queda gent fora del cicle. Nosaltres ofertem 30 places per cada un dels cicles, 30 pel de fabricació, 30 pel de disseny, i aquest rati es pot ampliar fins a 33, però no és el normal. No és el normal. Podeu fer la preinscripció tranquil·lament, sense problemes. Què opcions hi ha de pràctiques en altres països de la UE? S'han fet a l'escola. Nosaltres tenim un programa internacional, com us he dit abans. El tema internacional és molt important per a la nostra escola. Llavors, al llarg de l'escola s'ofereixen diferents opcions per poder fer pràctiques fora del país. Es poden fer o s'han fet pràctiques a Alemanya, França i diria que fins i tot a Itàlia. Però jo he tingut alumnes en els quals s'enviaven normalment a Alemanya. És el que us dic. Hi ha 2 programes en els quals cada curs podem enviar alumnes a fer pràctiques a l'estranger. I tots els alumnes que enviem tornen molt i molt satisfets amb l'experiència, no només professional, sinó amb l'experiència personal. Com prepareu per poder fer una enginyeria si és, doncs, el cas de matemàtiques?
Com prepareu per poder fer una enginyeria si és, doncs, el cas a nivell cas? Nosaltres aquí al cicle, nosaltres no tenim assignatura de matemàtiques. Ja us he comentat abans que nosaltres treballem assignatures d'ofici. No tenim assignatures ni continguts generalistes. Això vol dir que nosaltres no treballem, és a dir, no estudiem matemàtiques. Sí que treballem matemàtiques, perquè, evidentment, quan pensem en fabricar una peça, segur que tenim problemes de trigonometria. Doncs allà explicarem aspectes de trigonometria. Quan estem treballant en àmbits de dades, haurem d'estudiar temes estadístics. Doncs allà explicarem temes estadístics. Però no estudiem matemàtiques. El que estudiem és l'eina per resoldre aquell problema que tenim. Llavors, el tema de si després vull anar a fer enginyeria, el cicle ben bé no es treballa. Sí que és cert que l'escola oferta uns cursos d'estiu que són aquests. Són preparació per tal que els alumnes puguin accedir a la universitat, normalment l'enginyeria mecànica, que és la més afí als nostres estudis, ofereix uns cursos de matemàtiques i física per tal de treballar aquests àmbits. Però les mates que nosaltres estudiem són les que ens fan falta per aplicar les metodologies als nostres àmbits tècnics. Si es vol obtenir la doble titulació, a l'hora de fer la prescripció, només ens inscrivim en un i més tard a l'altre. Sí, correcte. Si vull fer la doble titulació, què he de fer ara? Doncs jo faig la inscripció d'un cicle. Sí que podria posar com a segona prescripció, és a dir, com a segona opció, podria posar l'altre cicle, també a l'escola Salesians. Per què? Perquè jo faré el cicle que jo vull estudiar, el faig primer, i quan acabo el meu segon és quan llavors he de tramitar l'entrada a la segona titulació. Llavors és en aquell moment. Però ara, al moment de la prescripció, com a primera opció, el cicle que tu vols estudiar, suposo que és el de fabricació mecànica, i podria posar com a segona opció, per si de cas, el cicle de disseny també a Salesians. I després, quan acabis els dos cursos, fas el canvi d'una titulació a una altra. Si es fa la formació dual, llavors no es podrà fer algun programa d'intercanvi tipus Erasmus? Es pot fer. És difícil quadrar el tema de les dates, però es pot fer. S'ha d'organitzar bé, tindre present el calendari de quan podem fer una cosa, quan podem fer l'altra, quan acabaríem la nostra formació dual, etc. Però es pot fer. Quantes places hi ha per curs? Com he comentat abans, per curs n'hi ha 30 places i aquest rati és ampliable a 33. I de formació dual, bé, precisament jo soc el tutor de pràctiques del cicle aquest de fabricació mecànica. I jo podria enviar a tots els meus alumnes, els podria enviar a treballar en formació dual a les empreses. És a dir, els que no estan és o perquè no han passat del filtre d'aquest que us he comentat abans, de rendiment i actitud, o perquè han rebutjat aquesta opció. Llavors, podem dir que tenim una gran quantitat d'empreses que col·laboren amb nosaltres. En principi, si en condicions normals, si l'alumne està interessat en fer formació dual i passa el filtre, podria fer-ho sense problemes. Què més? En el cas de realitzar el 3x2, quines pràctiques són necessàries per treure's els dos cursos? Bona pregunta. Si faig FCTs, recordeu que us he comentat que n'hi ha dues opcions, la FCT i la formació dual. Si faig FCTs, hauré de fer pràctiques de tots dos cicles, pràctiques del cicle de fabricació i pràctiques del cicle de disseny. Les pràctiques del cicle de fabricació són 350 hores, igual que les pràctiques del cicle de disseny.
Però, en les pràctiques de la segona titulació, si estàs interessat o interessada, es podria demanar una reducció horària de 100 hores. És a dir, que podria resoldre's de la següent manera. Faries 350 hores de pràctiques del cicle de fabricació i podries fer, si volguessis, 250 del cicle de disseny. Que no vols fer aquesta reducció de les 100 hores? No hi ha problema. Fas 350 d'un i 350 de l'altre. De fet, jo sempre et recomanaré que no facis la reducció d'hores de pràctiques, perquè has de pensar que és un aprenentatge que t'estàs emportant, i és un contacte que estàs tenint amb l'empresa. Això és el que fa referència a les hores d'FCT en la doble titulació. Si faig doble titulació en formació dual, em preguntes, puc fer-ho? Puc fer dual a la doble titulació? Sí, pots fer-ho. I, a més, pots fer-ho a la mateixa empresa. Nosaltres tenim empreses que col·laboren amb nosaltres en els dos àmbits. És a dir, tenim empreses que tenen la seva oficina tècnica, on dissenyen, dibuixen, calculen, etc. I la mateixa empresa té el seu taller, el taller de fabricació, on s'ha de gestionar i fabricar. Llavors, podria donar-se el cas que tu fessis la teva dual en el cicle de fabricació, doncs, tocant més àmbits de taller i de gestió de la producció. Després, tu ja tens el teu títol, després de fer aquesta dual, canvies de titulació, comences a fer el teu cicle de disseny i podries continuar allà a la mateixa empresa fent en aquell moment tasques de disseny, tasques d'oficina tècnica. Això vol dir que estaries 2 anys i una miqueta més a la mateixa empresa treballant en 2 àmbits diferents. Què vol dir això? Que tu podràs anar al teu jefe i dir-li, escolta, on vols que treballi? A l'oficina tècnica o al taller? O el que vol dir una altra cosa. Puc resoldre problemes tant a l'oficina tècnica com al taller. I això és el que vol l'empresa, que siguis polivalent i que puguis resoldre problemes allà on faci falta. És a dir, que és un perfil que és molt i molt demandat per les empreses. I un altre. Quines màquines CNC s'utilitzen al taller? Bé, nosaltres tenim 2 torns CNC, un Pinacho i un Lealde. Són els 2 torns que tenim de CNC. Tots 2 treballen amb el control Fagor. I després tenim 2 centres de mecanitzat. Una Condia, també en control Fagor, i tenim una Haas, amb control de Haas. Aquesta màquina és nova, fa un any que la vam rebre. Llavors, aquestes 4 són les 4 màquines de CNC que tenim allà al nostre taller. Espero haver pogut resoldre totes les vostres preguntes i dubtes. Abans d'acabar, si us plau, si teniu cap dubte o neguit, una vegada s'acabi aquesta sessió, si us plau, contacteu per correu electrònic. La Sílvia i el Jordi han posat per aquí pel xat, han posat l'adreça de correu electrònic. Si una altra via per comunicar amb l'escola, podeu trucar per telèfon, horaris de matí, de dilluns a divendres. L'horari de 10 a 14:30. Això és molt important. No us quedeu amb dubtes per resoldre o per aclarir. Abans d'acabar, recordar-vos, demà a les 6, xerrada del cicle de disseny mecànic, del cicle de grau superior de disseny mecànic. Us recomano també que, com us he dit abans, que la mireu per tal de si teniu dubtes o més informacions que podeu rebre, etc. Us recomano que la mireu. La farà el meu company Eduard. Em diuen els meus companys que no teniu més dubtes. Llavors, habitualment, a continuació d'una sessió informativa, si fos presencial allà a l'escola, jo mateix us donaria una volteta per allà per les instal·lacions
i miraríem doncs, això, les màquines que vosaltres heu comentat pel xat, etc. Màquines, laboratoris, etc. En aquest cas, evidentment, lamentablement no podem fer, però us convido a visitar el nostre canal de YouTube o les nostres xarxes socials, la nostra web de l'escola i veure tota la informació que ja tindreu penjat. Res més, per la meva part, res més. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i gràcies per la vostra participació pel xat, que és el que veritablement fa enriquir aquesta sessió. Bona tarda a tothom i, el dit, si teniu dubtes, contacteu per correu o truqueu per telèfon. Espero que ens veiem al setembre. Moltes gràcies i bona tarda.